Benvinguts i benvingudes a una nova retransmissió de Canal 3 Televisió. Encetem una altra entrevista dins d'aquesta col·lecció de testimonis de cara a les festes de maig de 2019. En aquest cas, la meva simpatia per la comparsa ens serà difícil d'amagar perquè jo també sóc morovell. En això aclarit, rebem amb nosaltres el president de la comparsa, Miguel, el vicepresident Javi i els capitans del dia 10, Mateu, del dia 11, Francisco Javier Cascales, i en representació dels dies 11 i 13 a Lucía Bodí. En primer lloc, us dono la benvinguda i gràcies per estar ací. Gràcies. Si voleu, comencem en unes preguntes un poc més genèriques. Per a començar, per què sou de la comparsa dels Moros Vells? Anem de dreta a esquerra, si voleu. No n'ha conegut d'altra. Tota la vida ha sigut morovell, no he així d'altra cosa. Per imperatiu legal, no, quasi? Vas... Al final, per simpatia, imposar. Miguel? Jo soc per ma abuela la tònica, que el primer que va fer quan vaig néixer va ser apuntar-me. Així que vaig néixer el 16 de març i el 13 de maig i em van apuntar. En plenes festes Són ja 56 anys de morovell. Mateu? Que en el meu cas algo paregut a lo de Miguel. També va apuntar el meu abuelo, son pare de ma mare, perquè era el primer net que naixia i en seguida el primer que va ser apuntar-me als Moros Vells. L'altre abuelo també es va mosquejar perquè eren blaus, però al final jo vaig decidir ser morovell. Quan vaig tindre més ús de raó vaig continuar la comparsa i així estic. Cascales? Pues yo en el meu cas, más o menos com estan dient ells, en ma casa tots moros vells, pues jo vaig néixer a ser morovell i damunt tinc la santa sort de que les meves amics també estan a la quadrilla morovell i no, com diu, ha dit que no con alguna altra. O sigui que no n'hi ha decisió possible. No, de moment no n'hi ha. Aunque m'ha quedat una mare nova, però de moment no n'hi ha. I Lucy, tu que has dit que no eres moravella, però podria ser també és interessant que digues des de fora què caracteritza la comparsa dels Moros Vells. Bueno, la veritat és que jo que ho veig des de fora és una comparsa que està molt... Sobretot veig que són tots molt comparsistes de la seva comparsa, que a lo millor n'hi ha comparses que no estan tant. Així jo veig que tots els Moros Vells van tots a una. Javier? Home, jo el que me destacaria dels moros vells és sobretot la unió que tenim a l'hora de fer les coses, que sempre anem tot allò que discutim en les juntes i tal, però realment després sempre anem tot allò a una i no tenim ningú problema, ningú. En el que diu Cascales estic d'acord, no? El mateix. A més, tenim una cançoneta que ja ho diu, mos fem la punyeta i després no passa res, no? Vull dir que el que és morovell, el que naix morovell o el que està vinculat a la comparsa, independentment de les vicissituds que tinga dins de la comparsa, els malentesos, els problemes, al final segueix sent morovell i molts pocs se n'ixen de la O comparsa. sigui que a pesar de les discussions que puguen haver, es va una sempre dins de la comparsa. Sí, jo crec que pesa més la tradició, pesa més el voler ser morovell des de que naixen fins que es mors, a altres vicissituds, no? I per així com ho veu? Què creu que Ho han dit caracteritza ellos tots, ¿no? De alguna forma les Moros Vells pues parece que tengan algo especial, ¿no? Com vaig dir un dia, pues en el passat ja ens van ensenyar les que van vindre després i nosaltres també ensenyar les que vindran, que al final els Moros Vells és com una família. I la família, pues bueno, sempre té moltes coses que guanyar i poc que perdre. I Javi? Bueno, nosaltres estem així, podem dir, Miguel va presentar de president i per amistat som president i vicepresident i en este any m'han embarallat més voltes que en tota la nostra. I estem així per amistat. Per els Moros Vells, I després, sí. Així no, Pues ahí veu que estem dient, som com una família, no? I al final, esa família, més que desunir-nos, el que fa és més ajuntar-nos més, perquè al final ens diem les coses que a vegades no es diuen i al final és per bé de lo que sempre estem tots mirant, les Moros Vells. I esta és una pregunta que a tots els que hem entrevistat fins ara les ha costat un poc de respondre. Si tinguéssiu que descriure la comparsa en una paraula, quina seria? Si tinguéssiu que decidir-vos per una només. Jo ho he dit antes, jo crec que és una família. Sí. Javi? No sé, difícil, en una paraula difícil. Després te la dic. Per així, si ho teniu més clar. Jo en tindria moltes per a dir, de fet, inclús alguna que mos diuen de manera despectiva, no? Però jo... La secta, per exemple, que s'escolta Jo moltes podria ser, vegades, no? o talibán, o jo què sé, mos diuen de tot, no? Però jo em quedaria en tradició. Jo és que estaria com diu Miguel, en la família, com ben involucrat des de xicotet, en la família.
I Lucía, Bueno, jo no fora? soc, però el que ve des de fora és això, família i molta unió. En esta comparsa ve que tots van a una, entonces, pues també el que diu Mateu, tradició. Des de molt xiquitius crec que vos han inculcat les pares, les abuelos, i entonces seguiu i ho feu molt bé, perquè tots van a una. I actualment en la comparsa en quants socis es compten, Miguel? 300, no? No, és que 310, 310, per ahí. 320 estarem, no? Sí, és que no recordo. Sobre 321, un paio són. Comptant protectors infantils podem anar fins als 330, 30 ja. I aquest any destaca especialment també per la celebració del 25 aniversari del nostre Maset de General Azcárraga. Ja van fer també per a Canal 3 una entrevista en aquest propòsit. I per a començar, Javi, per a la gent que no l'has vista, podries comentar-nos tu que formes part de la comissió per què es va decidir canviar al local de General Azcárraga, un poc la història de que enguany celebrem el 25 aniversari. Bueno, van canviar la General Azcárraga. Realment teníem un maret de Sant Jordi i vam estar diversos anys, prou anys, pegant tumbos de planta baixa en planta baixa perquè no cabíem. I a l'hora de fer la sopa del dia 9 no cabíem en el maret des de molts anys. Feia molts anys que no cabíem i cada any anàvem alquilant plantes baixes, fins que al final la comparsa ja va pillar la decisió de poder adquirir uns terrenos i fer un maset com Déu mana. Quizá la guia en su dia, quizá foren els Moronaus, que són els primers que van fer el Vico, perquè hasta entonces tot el món anava alquilant-se plantes baixes. Els estudiants van comprar el Chapí. I els moros anàvem de planta baixa en planta baixa fins que al final van dir busquem un terreno i mos fem un maset. No mos així bé, no mos així mal, podem estar orgullosos, però queda faena per fer. I per a celebrar-ho, per a commemorar i recollir un poc tot això, s'ha creat una comissió i s'han celebrat diferents actes. Podries fer-nos una valoració com a membre de la comissió de lo que s'ha fet fins al moment? Pues, home, la principal valoració que tenim que fer així, o a valorar, és la comissió que vam muntar. Vam muntar una comissió de gent que la majoria de gent ha estat molt clava en la comparsa i després allí hem arribat, ens hem assentat a treballar i la cordialitat entre tots i les ganes de treballar per els moros ha sigut el més important. Entonces tenim que estar molt contents de la comissió que tenim fent feina. I a partir d'ahir van decidir diversos actes, vam anar pillant fetges, vam decidir portar la Mahoma, que és el que vam fer en su dia, i dinar allí en el Maset. Ens va eixir un dia, la veritat és que el dia ens va eixir molt ben organitzat i espectacular l'acollida de la gent, perquè van dinar allí sobre 400 persones. Algo més de 400. Clar, ara allí 400. Després van fer el concert de música festera, que van portar la banda. També van tindre que fer la nostra faeneta, desmuntar l'escenari, muntar un escenari per a la pròpia banda, tal. I l'exposició fotogràfica. L'exposició fotogràfica del Maset, que està allí muntat, continua estant muntat, qualsevol que puga passar-se este fin de setmana ni que estarà també muntat, si ve el diumenge. I este diumenge era la fetxa més pròxima. Diumenge 5 de maig. Este diumenge 5 de maig és la fetxa més pròxima al 25 aniversari, perquè el Maset el vam inaugurar un 8 de maig. Entonces, el més pròxim era este 5 de maig. El més pròxim, accessible a tota la gent. Accessible, claro, perquè si celebrem algo el dimecres, molta gent no podria molta gent participar. té que treballar. I què queda per endavant? Queda algun acte més? Este 5 de maig ens juntem a almorzar a les 10 del matí, a les 12:30 més o menys vendrà la música i ens arreplegarà i muntarem hasta la plaça i farem un desfile des de la plaça fins al Maset com tradicionalment són les mogues. Anirem marxa mora pel carrer Major i després a Passo Doblet tornarem al Maset i després dinarem. Tindrem dinar en el Maset a base d'arròs i gazpachos i per l'esperar farem un tardeo en un grupet de música que tindrem en l'escenari, es diu Rocky 4, i al carrer posarem un hinchable per als chiquillos i ja està. O sigui, convidem a tot el món a que vagi Tot el món pot vindre. I després per endavant hi haurà algun acte més a banda d'aquest 5 de maig? Tenim un acte, tenim que clausurar d'alguna manera este aniversari, però no el tenim, no sabem el que farem. Ja, quan passen Està en mans de la comissió encara, no? Quan passen festes ja ens ajuntarem en la comissió i ja decidirem a veure quan el fem i com el fem o què fem. O si ens ocorreix algo. De totes formes, qualquiera que se li ocorrisca qualque cosa pot posar-se en contacte amb qualsevol membre de la comissió i li pot dir la idea i a partir d'ahí podem treballar. Molt bé, doncs apuntat quedes i ara passem a parlar un poc més amb els capitans. Recordem que el dia 10
tenim com a capità Mateu Molina, el dia 11 a la família Cascales Hernández i els dies 12 i 13 tenim a Lucía Bodilla i Sapallà. Per a començar, si voleu, podeu anar explicant-nos com ha sigut la història de les vostres capitanies, per què vau decidir apuntar-vos? Mateu? En el meu cas, perquè vam acabar de ser capitans l'any 2010 i vam tornar a apuntar-nos per enguany. No? Us va agradar tant que... Sí, va ser un poc a llarg plaç i sobretot perquè vaig veure que enguany caia molt bé les festes. Era divendres l'entrar, el cap de setmana eren totes les festes i van dir, pues el 2019, perquè a més l'any que ves bisiesto ja canviava altra volta i era l'entrada diumenge i és un dia més complicat. No? I motivat per això van dir el 2019, pensant que era algo molt a llarg plaç, no? Però clar, el llarg plaç al final arriba i ha arribat el moment. I Cascales? Pues bueno, en el meu cas, nosaltres la dona i jo havíem parlat en casa alguna volta, però mai havíem posat fetxa. I un dia la dona se'n va anar de dinar un dia 13, en les seves amigues, i quan vam lletar per l'esprà, vaig que ja s'havia apuntat de capitán als Moros Nous. I jo he dit, pues bueno, pues vamos al mar dels Moros Vells, a buscar fecha, y enseguida dels Moros Vells. No podia ser menos, ¿no? Sí, claro, ho havíem parlat, però i, pues bueno, i ahí ve tot, apuntar. En un principi érem en el mateix any, en el 2021, les dos, jo el dia 11 dels Moros Vells i el dia 13 dels Moros Nous. Però vam anar als Moros Vells i tenien un dia lliure l'any d'enguany. I m'ho vam pensar dos voltes i va dir, no, pues adelantem i cada any uno diferent i mira, i ja han vengut el dia, Més fàcil un any en cada lloc claro, que no dos capitanies menos montó i més descansa ella, si no també podem ahorrar més per poder fer-ho tot. Ja va més marge. I en el vostre cas, Lucy? Jo, la veritat és que tenia molta il·lusió ser capitana dels Moros. Ha sigut diverses voltes de la meva comparsa, però ho tenia ahí, volia ser dels Moros, com el meu home és Moro Vell, que millor que en les Moros Vells. El que passa que jo, quan ho vaig comentar al meu home, el meu home em va dir que no, que ell no volia. I ell es pensava que la cosa anava a quedar ahí. Però un dia parlant amb ma cosina, entonces em va dir, pues mira, com quan vaig ser jo va ploure i no vam poder eixir del local, pues t'acompanyo. Entonces vam anar, ens van apuntar i més o menys com Cascales. Tenia que ser l'any que ve, però ho han pogut adelantar i millor així, no? Molt bé, i sobretot en el teu cas, Mateu, què heu volgut transmetre en la capitania? Ho dic perquè el dia 10 sí que en el Boato pots transmetre més coses que no en dies 12, 11 i 13. Sí, és veritat que el Boato es dona més joc per a poder fer alguna alegoria, per a fer alguna història que tu hagis pensat abans. I en aquest cas, en contra de lo que la gent sol fer, no? Que el Boato l'amaga i no diu res, i bueno, ja ho veureu i tal. Jo fa temps que vinc dient, no? Que una de les meves il·lusions era recuperar l'antiga comparsa dels espies, que a més era una comparsa mora, que eixia no era l'entrada en el passeig del dia 10 de maig, prèvia a la baixada de la Mare de Déu, i que va deixar de desaparèixer precisament quan el meu bisabuelo va faltar, no? L'any 1922, l'any següent, o els 2 anys, van deixar d'eixir perquè van haver problemes i tal. Pareix ser que aquesta persona era l'alma mater de la festa el dia 10 de maig. I aprofitant el centenari, perquè enguany o l'any que ve es faria aquest centenari, vaig pensar que en el Boato podíem recuperar la comparsa dels espies com a una part del Boato i això és el que vaig a fer. Ja sé que estic adelantant una cosa que possiblement altra gent amagaria. La majoria de capitans han dit, el dia 10 ja ho veureu en la torreta. No, però jo en aquest cas és que preferís que se sàpia, no? Perquè a més crec que és una manera de que la gent vega una cosa com a que tinga una certa lògica, no veja una cosa que diga, i això quin se'n ve, no? Independentment de que ho puguem explicar en la mateixa entrada, en un cartell, en uns díptics i tal, però sí que ho adelante de que una de la part del Boato serà ese. I crec que pot ser rellevant per això, perquè és una cosa que fa 100 anys que no ha eixit. I a més era característic de l'entrada del Villar. Que si es crea expectativa amagant, també se'n crea dient que va ser per a fer curiositat en la gent, no? I en el vostre cas, com sou tres capitanies diferents per als 4 dies, n'hi ha un treball de coordinació entre vosaltres per a organitzar les festes, per a organitzar diferents coses en relació al càtering o similars? Bueno, són dies que són més fàcils de llevar, el dia d'entrada és un poc més complicat. Les altres dies, el càtering t'ho prepara,
tu tens que preparar quan venen a casa per tu, però no... Les esquadres, quadrar les esquadres, però no, el dia més complicat jo crec que és el dia 10. Nosaltres com la sort que tenim enguany, com el seu home, ella, a part de tot, també hicimos la mateixa esquadra. Entonces, por l'altre dia vam estar sopant, vam fer el morro, o sigui, que m'han juntat diverses voltes i, home, no que haguem parlat de la capitania en si, perquè el que diu ella, l'11 i el 2 i el 13 no és com que té Mateo, la responsabilitat de Mateo del dia 10, que té més coses el dia de Sant Vicent. Però nosaltres sí que m'hem juntat al morral, m'hem juntat a sopar i hem fet unes quantes juerguetes. També, com a excusa, és una bona oportunitat. Que ara fent ambient, hem tingut la sort que han coincidit, com som de la mateixa esquadra, José María i jo, pues la veritat que molt bé, ho hem disfrutat i estem llevant molt bé. I en el teu cas, Mateu, que has sigut capità en més d'una ocasió, canvia alguna cosa d'una capitania a altra? Imagina que... Sí, evidentment les capitanies són diferents, depèn també del dia que agarres, els actes són diferents, el dia 11 és més descansat, el dia 12 és més pesat, el dia 13 també és pesat perquè ja la gent està, diguem, acabant, veu la festa com que està acabant-se, el dia 10 és més complicat per el tema de, encara que és més curt, però és més intens, no? I és més complicat, i després la baixada de la Mare de Déu és un acte singular que els morros vells també la tenim com a una cosa molt nostra, no? Per tant, com jo he sigut capità els 4 dies independentment per anys, entenc que al final cada capitania és un món, no? I que evidentment sempre tens aquestes ganes de deixar bé el pavelló de la comparsa. I quin és l'acte que espereu amb més ganes, cada un de vosaltres? Bueno, pues a mi m'agraden molt les guanyades del castell. És un acte que per mi és molt bonico, però si tinc que triar m'agraden tots, però és en especial m'agrada molt a mi, no sé a ells. Tu, Javi? Jo coincidic en ella, està clar que el que és la baixada de la Mare de Déu. Per mi, però com acte fester, per mi la guanyar Castell del Diable per mi és el més gran, per això jo volia ser capità del Diable. Per mi el que és la guanyada de Castell en si, per mi de l'acte, tots m'agraden, per supost, però el que més m'agrada. Sí, però si tinguera que posar el número 1 és la guanyada de Castell. I Mateu, imagina que l'entràs en el dia de l'entrada. No, l'entrada és bonica, evidentment, l'entrada és lluïsses, l'entrada és l'acte més important, de fet és el que més bandes es porten, el que més expectatives genera, però jo també estic en ell, en que la baixada de la Mare de Déu és molt singular i és un moment molt emotiu i per als morros vells és possiblement el millor moment de la festa. I ara per a Lucy, que és una pregunta que segurament podràs contestar millor després de festes que abans, però sí, jo crec que... què se sent ser capità d'una comparsa de la qual no formes part? Sobretot en els preparatius, com ho estàs... Pues no te lo puc contestar encara, però de moment, com ha dit antes Javi, va molt bé perquè la veritat que ha tingut molt de feeling i com compartim esquadres i de tot, els preparatius estan sent molt fàcils i llevem bones juergues, ens estem pegant bones. I l'altre, ja, després de festes, a lo millor ho podré contestar de moment. Com diu molta gent també, les festes són antes, no? Sí, jo, de hecho, si poguera parar el temps, el pararia ara, perquè és que no vull que vinguen, perquè quan antes venen, és que les festes, la veritat, que passen tan a pressa que no ens donen compte, no són conscients. Entonces, ara és el que realment estem disfrutant, ¿no? Sí, veritat. I tanto que sí, i tanto que estem disfrutant. I si parlem dels moros vells, una de les coses que també caracteritzen a la comparsa és ostentar l'ambaixador que el dia 11 guanya el castell per al bàndol moro. Què ens podries dir? Quina importància té això per a la comparsa? Bueno, això està clar que és molt important perquè d'alguna forma som nosaltres les que llevem la part principal de lo que és l'ambaixada i com no, som les que estem allà, com aquí diu, cuidant aquest acte perquè es faci el millor possible. El nostre ambaixador, Cristóbal, segurament ja ho tindrà tot més preparat i tot perquè ja ha vingut a per el tratge ja ho té tot ja quasi ja tot ja ben organitzat, perquè no li falta res. Hasta el cavall i tot ja el tenim ja preparat ja, perquè no mos olvide. I també enguany ha coincidit que els moros vells tenen l'obligació d'organitzar la taula de la Mahoma, no? Sobre això què podries dir? Sí, això cada 3 anys ens toca, cada any li toca una comparsa mora i enguany ens toca a nosaltres. En part és un privilegi que puguem vindre
les representants de les comparses, l'alcalde de Villena, el de Villar, la conselleria de festes de Villena, el de la comissió de Villena. Bueno, és un moment molt important el poder tindre-los allí en el teu maset, convidar-los i que d'alguna forma es parli de festa i de la Mahoma, no? I ja per anar finalitzant, una vegada passa Sant Vicent amb tot el problemes que ha hagut amb la pólvora, les llistes, la confecció de les llistes, una vegada ja s'així disparant, quina valoració feu del dia de Sant Vicent? Pues, home, jo crec que per nosaltres puc dir que està molt bé, no? Les festers han estat a l'altura, han sabut comportar-se, no ha hagut cap problema i després, pues, bueno, han ajudat al delegat a que tot isquera conforme es va dir, sense posar cap problema. Han sigut ells les que d'alguna forma han intentat ser també ells delegats de lo mateixet, de tindre la pólvora i ser responsable, i això al final, primer a la Junta, després a les delegats, ens dona un sabor de boca molt bo i esperem que per festes siga igual. Que s'actua de la mateixa manera, de la mateixa forma i que de la persona que està encarregada d'aixòs actes no tinga cap problema d'aquest tipus. Que tots siguin responsables i això és el millor. És la millor notícia que podria passar. Molt bé, doncs per acabar, si voleu donar algun missatge a la comparsa dels Moros Vells o a la resta de festers de Villar, o simplement convidar-los a que vinguin. Esperar que el temps acompanyi. De moment, aparentment, pareix que farà bon temps, però bueno, jo crec que el temps és fonamental, no? El temps és el 70 al 80% el que ho marca tot. El que ho marca tot, exactament. És que al final, si no, per molt que facis, per molt que prepares, si el temps acompanya és un èxit. Si el temps no acompanya, ho sé molt, però així s'ha parlat de que van haver capitans que no han pogut ni eixir de casa precisament perquè les ha plogut tot el dia, com l'any 2004, que pareix que va ser el dia 11 de maig, o el famós any del 85, que l'entrada no es va poder fer perquè va estar plovent tota la vesprada i no es va fer ningú acte. Això és un desastre i un problema, no? Mentre que el temps acompanya, jo crec que la festa es farà d'una manera molt digna i més enguany que és divendres, que és un dia que la gent que ve de fora, sobretot el dia de l'entrada, no? I estic parlant, és de més dies igual, el dissabte, que és el dia dels espies, jo crec que serà massiu, no? L'assistència de la gent. Si cada vegada és més massiu l'acte de les espies, cada dissabte, imagina que... Que serà molt més. El dia no serà molt més. Amb això ens quedem, si voleu, no mentem a la bitxa, que ens acompanyi el temps, que no ploga, i així entre Moros Vells només ens queda dir que visca els Moros Vells i bones festes a tots, no? Així és, i nosaltres, bueno... Moltes gràcies i vosaltres que ho disfrutem entre tots. Moltes gràcies i benvingut.